Bona vesprada, veïnes i veïns de Casinos. Vull dirigir a vostès per a anunciar-nos que des del dia d'avui comencen les obres d'urbanització de la segona secció, segon tram de l'Avinguda del Crist de la Pau, el que va des del carrer Poeta del Paquet hasta el carrer Pelayo. Aquestes obres, vull dir, han costat iniciar la llum, ja que a base de pelear aconseguirem subvenció per urbanizar este tram. A través de la Diputació de València es van aconseguir els diners fa 2 anys. El que passa que tot el que és la contractació administrativa pública se dilata en el temps perquè s'han de seguir tota una sèrie de passos correctes. Aleshores, finalment, els esforços porten els fruits. I el dia d'avui estan les màquines, estan ja els homes treballant, és que és un dia ventosí i també hi ha molta pols, però esta obra que té queda subvencionat de 94.500 euros aproximadament. Es realitza en deu de zero, en deu de zero, i per a ús i disfrut de tot el poble de Casinos. Des de la promoció és que en un futur aquesta estratègia del poble pugui ser a la Avinguda de València. Moltíssimes gràcies.